El planeta o l'estat? El planeta, Doc. I això? Això pareix un geotrop mòbil. I què és això? És una nina sensació. Va ser construïda per una de les mutacions Poe. Més pronte pareix una criatura d'Edgar Allan Poe. No et burles, amic meu. Fa molts anys les mutacions Poe van controlar un gran imperi. A mi no em pareix que esta nina tinga res d'excepcional. El valor d'aquest objecte no es veu. Per apreciar les seues sensacions, se suposa que l'has de tocar. No em facis riure. Sé molt bé quina és la sensació de tocar un objecte de vidre. No et facis el graciós, Gus. Aquest objecte és mortal per a qualsevol que no siga un Poe. És una espècie de bateria acumuladora de sensacions. Guarda 1 milió d'emocions. 100.000 classes de por. 250.000 varietats de ràbia, enveja, amor, amistat. Tot això quan es toca. La cadira elèctrica de l'emoció. Bé, com a mínim podem estar segurs que no intentarà furtar-la a ningú. Això espere. Ja sé que ho trobareu estrany, però esta nina pareix estar viva. I ho està. De fet, conté literalment la personalitat del seu creador.